La lligueta per la permanència més matinera és la de la Nacional Catalana de l'hoquei sobre patins, amb un Vilaseca que ha d'evitar les quatre últimes posicions per allunyar el descens a la primera catalana. Això suposaria disputar posteriorment una repesca contra els quatre pitjors del grup per l'ascens i encara amb l'oportunitat de pujar. I és que el complex sistema competitiu de la també anomenada Hockey Lliga Bronze provoca que cap dels participants disposi encara d'una plaça confirmada a la categoria de cara al curs vinent. Els de Ricard Notario arrenquen al capdavant amb 6 punts i es juguen al futur. Atenció, en tan sols 4 partits, perquè no hi haurà segona volta. La part positiva, que tenim en Piera i amb Sentmenat el gol haveràs guanyat, que tenim 2 partits a casa, que la primera volta només vam jugar un partit menys a casa que fora de casa, que això també va ser un hàndicap per nosaltres. I, bueno, doncs a competir, començant per diumenge, una finalíssima a Xum i a intentar treure els 3 punts com sigui i després la següent jornada aquí a casa. El primer rival serà el filial del Xum, diumenge a domicili. Per tot seguit, creuar-se amb el Tona, el Voltregà B i el Manlleu B. El primer compromís a casa serà davant el Tona, justament, el 28 de març. El consistori té previst permetre l'accés tan sols de 15 convidats per equip i un màxim de 5 persones d'altra procedència.